sinó molt nobles cançons. Trèmols de corda breu, tan bonic és, que penso no cobrar res. I després, un a un, el socarrim del vaguista no. Aquesta és la força ben vent que m'ajuda a tirar de la manga rifeta. Aquesta és la meva força ben vent. El dimoni el presidia, tot i marcant el compàs. En pinta de boc s'estava, al ben mig, molt adreçat. Ai, trinquis, com se't belluguen les cames. Pengim, penjam, les mou l'aire de la dansa o les isca dels rials. Aquella de tan llarangada en cruel gola de gat. La mugí, va rossegant-te, menuts, palpissos. Lluny, enllà de la mar se'n va la meva barca. De terra endins un cant, amb l'aire l'acompany. Et perdràs pel camí que no té mai tornat. Estafes el compte de fer desgregut. Rondes de l'únic que són teu pel sis de mà que veu que ho sé. Que no és hora de treure el cal d'un fil ocell i allà va que troni. I res no canvia, si són tres de més o tres de menys. Almenys fins com a servidora et passi una pisada. Que no diguessin que perquè no et soc massa res, no te'n vares anar amb pistols amb tots els sets i uns. No te'n riguis, Roset, que va de valent. Assassí? I si ara anàvem els paperots de la convivència? Una s'ha tingut amassada i tot va millor. Ah, ai, que mor! Ah, aquí. Que potser ens coneixem amb la senyora. Almenys a tu sí és d'evidència. El segrestre de Santa Maria Liberada, oi? Mentri i no d'altri! Apa, presenta'm els arancels. Per germans! El que passa que últimament no ens parlem mai perquè les nostres idees s'han bifurcat. Així m'agrada, que no us barallessiu sobretot. Ara feia mesos que no ens veiem, oi, Quim? I ara ho he dit així, doncs avui l'hauríeu d'anar a veure. Doncs mira, ja sóc aquí. El teu autèntic prestigi. Per darrere de la balconada! Ai, que riure, que moro! Riure! Mira! I abocar-les totes, sobretot una patupell! Fa festre 30 anys que me'n dic ròssec de conferència amb la pròpia de la taconador de baix! Bon dia! Per sentir-me dir això, m'heu fet vestir de patupí? Wow.